Hola, com esteu? Aquí Laura Clemente, la Clecuntura, com va tot? Aquí eh, doncs anem a parlar avui, Ona Cultural, eh, i també al eh, racó de l'Òscar i de Laura, aquest nou podcast que tindreu ben aviat amb l'edició, etc. Eh, que som, doncs, com no, dues persones que estimem molt el teatre, el cinema, la literatura, la música, etc. I ara mateix vaig a parlar amb l'Òscar Boix, Eh, anem a trucar a l'Òscar. A veure què ens explica. Què ens explica de bo. Moltíssimes coses, com que ahir al teatre. Ara ens diu. Era que ens explica l'Òscar. Hola. Hola, què tal? Com estàs? Què tal? Bé. Molt bé, guapo. Sí, sí, jo també, jo també com m'ha dit l'Òscar, uh, eh, truca'm ja que després aniré a comprar. Doncs jo també, segurament, uh. que aprofitaré que ara ha deixat de ploure, no, Òscar? Sí, espero. Esperem espero. que sí, esperem que sí. Ja va bé la pluja, eh? Ja va bé. Però de vegades la pluja és una mica així, eh? imprevista. imprevista I... Sí, ha sigut ha començat a ploure amb una hora que es podia haver esperat 10 minuts més perquè ha fet un moment tràfic molt bèstia. Sí, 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 sí. I ara ja estem aquí, tu. <laughs> doncs mira, justament el primer que et pregunto, Òscar, és que tu vas anar ahir al Teatre Tantarantana i a veure què et va semblar aquesta obra que vas veure. A veure, i vaig anar, va ser l'estrena ahir. Mhm. Uh -huh. Llavors, eh, els actors et demanen a la companyia que et presentis 15 minuts abans per una raó. Uh -huh. A tota aquesta gent que arribeu a uh, just al teatre, per una vegada, intenteu arribar 15 minuts abans perquè val la pena. Uh -huh. que fan, una sorpresa. una sorpresa, no? Uh -huh. Sí. llavors, que eh, tot el públic flipant una mica. Uh -huh. I, I va estar bé. L'obra va estar molt bé. Que xulo, que xulo, sí, sí, sí. És, és un homenatge a un musical com és Miserables. Sí, però amb una crítica molt forta de com està actualment la, la producció catalana teatral. Bueno, i a més és que això ens, port, ens suporta Miquel Masfiol, que és un dels dramaturgs mallorquins, que, que més sí. bueno, eh, està sortint, bueno, tenim molt d'èxit, molt reconegut, i, i bueno, la, la direcció, no sé si és el Miquel, ara anem a veure-ho, sí. també, també, Miquel Masfiol, també. També, també. Mm -hmm. El vas veure, Nei? Sí. Uh -huh. Sí, sí, llavors i, clar, el ser l'estrena i va sortir a saludar, però aquesta obra és que a part dels tres actors i el Miquel, hi han tres persones en pràctiques sí? i després hi han dues persones més a producció. Llavors, a l'equip en general són les 9-10 persones. Uh -huh. És una producció bastant totxa. Sí, sí, Déu-n'hi-do. Sí sí. sí, sí, sí. Deu tenir... Sí, digues, digues. No, no, digue'm, digue'm. Que no tenia... Mira, sí, és l'espectacle resultant del projecte de residència de direcció, eh, que tenia, ell, ell tenia el projecte de residència de direcció, Miquel Masfió, dins del programa de suport a la creació, d'acord? ¿vale? No, la mateixa Tantalantana, tant, eh? És un projecte de TIC-23. A, a TIC-22, sí. Uh, però l'has vist als baixos, no? Sí, es va fer... Això em va sobtar una mica, però, clar, es fa, es fa als Baixos, però és producció d'àtic. Mm -hmm. I amb el suport del Grec, veig, també, del Grec Festival. Sí, sí. sí. Molt sí. bé. I què tal les interpretacions? Ah, els, la, els tres actors estan espectaculars. Que guai. Vull dir, els tres actors, la Mel... Recorda'm que tu tens els noms abans, no, carinyo? Sí, Lluís Oliver, Mel Salvatierra sí. i Gerard Frank. Sí el Gerard molt bé i el Lluís també els tres, eh? Vull dir, cada un té un punt de protagonisme molt bèstia. El Lluís seria l'inici de l'obra, després a la meitat et veus a la Mel i acabant amb el amb, el tractor que també ho fa bastant bé, el Gerard. Molt bé, molt bé. I sí, sí, ja veig que aquí és una producció de l'àtic del Teatre Tantarantana i que també surten els noms de la gent del Tantarantana que, clar, com, com el Ferran la Maica, l'Anna la, Candela, l'Alexandra, la Sofia... Sí, sí. L'Anna és la de producció. Sí, l'Anna és la comunicació. I... La, comunicació. la premsa, uh -huh. premsa. que és amb la noia que jo vaig parlar. Exacte. Uh -huh. I bastant bé, eh? vull dir que la gent molt maca, eh? Sí, sí. <laughs> I ahir era el dia d'estrena. Uh -huh. Exacte. Allà, llavors... Està molt bé, eh? un dia d'estrena, que s'ompli, però, clar, tothom era invitat. Llavors, a veure si avui pobres poden seguir omplint, perquè val la pena. Sí, i tant. I tant que sí. Però la crítica que, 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 també surt al text, per això crec que tinc l'autoritat la, la, de poder-la dir. Uh -huh. no? I tant. Bé, de... eh, com has notat que és gratis, no? <laughs> Una mica de la crítica que impregna dintre de tot l'espectacle. Sí que és veritat que no m'esperava aquest gir... Ah, sí, la sí. no m'esperava aquest gir. Uh -huh. Et venen, que és el musical de Miserables. Sí. I és una versió molt ben feta. Els 15 minuts primers hi ha molts aplaudiments perquè està molt ben realitzat aquests 15 minuts primers. Ahà. Uh 15-20 -huh. minuts, posa-li, i de cop canvia tot, que està molt bé el canvi, eh? però no te l'esperes. Vull dir que hi ha aquesta sorpresa, potser són... ja estem acostumats a aquest tipus de producció teatral o, direc... o la direcció teatral del Miquel, que fa aquests canvis, no? Uh -huh. Que et parla d'un tema, de cop et passa a un altre, sense donar te com t'ha passat d'un a l'altre. Uh -huh. Llavors, no entres en el treball de direcció. Uh, parlant amb la gent del Tantarantana, -tan -tan -tan, han estat tres mesos preparant aquest espectacle. De nhi do mm. Tres mesos de desajos. Sí, I es nota, eh?, que està molt ben quadrat, hi ha molts llocs que ja es poden els actors equivocar, i no es van equivocar cap dels tres en cap moment. A vegades se'ls nota quan és una estrena, que hi ha aquests errors, aquests punts, aquests tant, i... M'ho vaig veure com tot molt rodat, una idea molt agosarada com diria un bona fa 15 anys perquè ara ja no es pot dir és una idea molt agosarada sí. però un tinta d'alcaire de, artístic, està bé uh -huh. no? sí, sí, tant que està bé sí, sí. que tenim eh... més llibertat sí. No? sí sí, sí i aquest és l'espectacle que vam veure ahir el dia de l'estrena no? guai molt bé, molt bé. Doncs jo ja aniré aquesta setmana segurament a veure aquests miserables i, i amb moltes ganes de veure'ls. I, bueno, ja, més que res perquè m'agrada el, teatre del Miquel sempre és original. La veritat que això sí que ho té, que, que és un teatre molt toc seu, eh? un toc seu que, que deixa aquesta empremta, no?, el Miquel Masfiol. També com, com un altre que ha guanyat fa poc també... Eh, a veure si em surt el seu nou Pau Colla, ¿vale? que també és mallorquí i que és, una, és un crack també, de... La... que, que acaba de guanyar el Premi Teatre Barcelona. ¿vale? Han de sentir parlar d'ell? Eh, és que jo ahir estava, quan es van fer l'entrega de premis, sí? jo estava ballant l'obra. Es... Llavors, no vaig poder... no m'he enterat qui ha guanyat res. Vale, sí. A veure, els Premis de Barcelona jo m'he entrat del Pau Colla, eh? Perquè, però ja anava... Per pols de diamant, eh? Per aquesta. Però no sé si ha estat per pols de... Però no sé si ha estat pel pols de diamant o ha estat per l'altra. És que el, Pau Colla té diverses obres si sí, ha estat per Cavallet de Mar. Jo crec que, que ha estat per pols de diamant sí, perquè anava, anava la gent de la Versus Glòries. crec que sí. Perquè la, la producció també hi recolzaven la sala Versus Glòries, Vale? I a veure si puc veure més premis del Teatre Barcelona. Vinga, anem si sí podem trobar-los i fem un repàs, Vale? Sí, sí, Pols de Diamant. Sí, sí, eh? Dirigida per Nelson Valente, de Pau Colla, ha estat el Premi de la Crítica 2024 com a millor autorrevelació per Pols de Diamant i nominació a millor espectacle de proximitat, millor autoria. Original, Pau Colla, i millor interpretació, Albert Sarazar i Daphnis Valduz, a set, prem a set premis Teatre Barcelona 2024, ni més ni menys. Vaja dos, eh? El Sarazar i el Valduz. Estan fantàstics tots dos, eh? Són uns actorassos, sí, sí. La veritat. I em va agradar molt veure-la. Vaig... vaig estar xerrant quan, quan vaig tenir l'ocasió de veure aquesta obra, vaig poder estar parlant amb l'Albert Salazar i superbé. I, i bueno, doncs uh, més cosetes que, que ens venen, no? També que ara ve l'Àngela Palacios al Blabadoc, que teniu una entrevista que he fet jo uh, prèvia per la Mujer Más Feliz del Mundo. La, fi, uh, la Mujer Más Feliz del Mundo s'explica la història de la gata Liràblic que és una fotògrafa australiana que es veu que és un gínjol. Eh? És una passada, només per la meia dintre l'entrevista i em va encomanar, em, em comanar tota aquesta alegria que porta la Natalie. És una fotògrafa meravellosa, ha viatjat per molts llocs del món i ens porta aquesta felicitat al teatre. A través d'un text que va partir de... Com... Ella fei, va, va escriure un text d'uns 30 minuts i llavors es va posar a les mans de a Carlos B, el ramatur Carlos B, de, que és d'aquí, de, de, Barcelona, que diu a Madrid, uh, i li va reescriure, li va ajudar a reescriure, a ampliar no, aquest text, més que res, uh, una miqueta que sigui una durada d'una hora, i en la direcció de l'Àngela Palacios. Eh? I llavors... Uh... eh? Sí, sí. I llavors, bueno, el podem veure a partir de divendres al, a la Badabadoc. Anirem tu i jo divendres justament a l'estrena, Sí. Eh? O sigui que ens encomanarem... Segurament que sortirem ben contents, Òscar. Per el que expliquen, sortirem ben contents. Ah, molt bé. Això està bé, eh? I sí, ja tocava. Ja tocava, ja tocava, exacte. Però bueno, a poc a poc. Sí, sí. I llavors, mira, també fa molt poquet que m'ha contactat l'antic teatre i també la mateixa Constança Benchitz eh, perquè fa eh, una obra molt interessant eh, que, que, es diu, ara t'ho dic de seguida, perquè sempre em despisto amb el títol de l'obra, crec que sí si mi, però ara t'ho dic, eh? que no vull equivocar-me. Fa molt poquet que m'ha dit... La, la, la Constanza m'ha enviat la info. Dic, mira, Constanza, que vull haver-te. <laughs> vale? I llavors... Eh, bueno, sempre tot el que fa la Constanza m'agrada moltíssim. És una, una dona meravellosa, creativa, una gran coreògrafa, una gran ballarina, una gran creadora, no? i sempre tot el que ens porta al teatre és com no t'ho perdis perquè si vols gaudir d'una obra total vés a veure la Constanza no? eh, doncs es diu ara s'ho dic, Pieza sin mi ¿Vale? Pieza sin mi però també ens porta sí, digues, digues no, i recordar que a part de l'obra que s'ha de Pols de Diamant, que va guanyar en la millor direcció, sí? va Jauria, eh? Ah, el sí, Jauria. Jauria. Jauria, el millor espectacle que està un altre cop, ha tornat a Barcelona. Sí, no? Sí, i el tindrem el dia 30 d'aquest mes, d'octubre, Sí? El tenim a Badalona, pel que veig. Ah, que bé! Jo la vaig poder veure també al Teatre Goya, em sembla, o al Romea, la vaig, la vaig veure, vale? i és impressionant, ens parla de la manada, eh? de tota la història de la, de la manada, yeah. des del punt de vista, sobretot, de la noia, vale? de, la, de la noia, com ho va viure, eh, que està interpretada per una magnífica, magnífica, perquè és, eh, aquesta actriu, la Cervantes, Ángela Cervantes. I, I a part de l'Àngela Cervantes, pues, l'acompanyen Artur Busquets, David Menéndez, Quim Ávila, Carlos Cuevas, Carlos Cuevas i Adrián de Núñez. Però sobretot, aquí teniu que hi de referència més per aquesta grandíssima interpretació, és a Ángela Cervantes, que ella diu que és com un instrument no? de tot el que ha passat, eh, explica no? com els actors no? com són instruments de les històries. No? Aquesta història dirigida per Miguel de l'Arco i un text meravellós, magnífic, dur, però realista, però també fet amb molt d'amor eh, cap, a aquesta, cap a aquesta víctima, ah. Jordi Casanovas. Digues. Ahir a l'espectacle uh -huh. es foten molt amb el Raúl Cuevas, eh? Amb el Carlos. Sí, sí, amb el Carlos Cuevas es pot a la pinyon, eh? Ah, sí? Sí, sí, sí. Per què? Per què ho dius? No, perquè surt molt el seu nom a l'espectacle. Sí. Sí, sí, no, no dono pistes, però l'espectacle la gent creu, creu que va veure una obra sobre la Miserables, que és una crítica al teatre català. Ahà. Uh per -huh. això et dic que als 15 minuts canvia tot i canvia el tema de l'obra. mhm. Uh -huh. Totalment Jo el Carlos Cuevas he tinc molt carinyo, que no me lo toquen mucho por favor, a mi pues, niño Pues te lo tocan bastante, ojalá yo lo pudiera tocar más también te lo digo eh? <laughs> pero voy a decir que es una obra molt crítica i mm -hmm. llavors val la pena perquè molt crítica i després també tenim a la sala a la mateixa sala al tant a l'antana tenim l'espectacle inútil Sí Sí mm -hmm que, ja, que està a punt d'acabar. Li queda poquet. Eh, em sembla que és el 6 d'octubre, ara dic de seguida. Sí. Quan li queda? Octubre, crec que és el 6 d'octubre, perquè és diumenge. Sí, fins al 6 d'octubre està inútil, exacte. Teniu inútil i després teniu un altre espectacle que vaig l'altre dia. Te'n recordes on era? Setmana la pinça. Sí. A veure... A ah, al, al sec. exacte. Però em sembla que ja s'ha acabat, eh, a Dau Ja s'ha acabat. Veus? Jo vull fer un, un empent, aquestes... aquestes uh a aquestes sales de teatre que com a màxim fan tres o quatre dies. Sí. Que ja són obres espectaculars i només podem disfrutar de tres o quatre dies. Exacte. és una sala tan bonica, el Dau al Sec, està tan bé, és una sala de tan bonic i em sap greu que només puguin, es pugui permetre el luxe d'estar tres dies. Com sí. està tot. També li passa aquesta setmana a Només les flors, que està del 2 al 6 d'octubre, o sigui, també. Eh? I que també és una producció molt interessant, eh, que també crec que no hi ha paraula, em sembla, perquè em sembla que són gestos, imatges, visual, no? Visual, musical, d'acord? ¿vale? Sí, com l'obra que vaig fer allò, el Gau al que era sense, sense paraula, també. Exacte. I després ens arriba ja Dogges. Eh? La, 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 setmana vinent ens arriba Dogges uh, del 9 al 13 d'octubre. També estem parlant de, de coses molt efímeres. Eh, o sigui que hem d'anar a l'estrena tu i jo, perquè si no després ja no tenim temps ni de parlar gairebé. Però aquesta sí que... que... Passava la setmana vinent. Sí, sí, sí. Que ens inter interessa molt de veure-la perquè està dirigida... Eh, la direcció escènica i dramatúrgia és d'algú que, a, a, que admiro molt, que és la Clara Mañós, que és una crack i no sé, a veure si podem anar-hi tu, Òscar, tu i jo, allà. Eh? I avui és un dia important per mi, va? avui fa 26 anys que sóc actor. Oi, nen, moltes felicitats. Gràcies. Guapo. I tot sí. Octubre. Oh, que guai. Sí, sí. Van caient, van caient, tu. <laughs> molt bé, moltes felicitats i bueno, anem a parlar una mica d'Inútil que ja que li queda tan poc, Òscar si vols que comentem una miqueta jo la vaig veure fa més temps recordo que em va agradar molt la, la posada en escena l'escenografia, tot això i no? eh, és una obra jove és una obra que ens porta el Teatre Iòlia és un projecte guanyador de la beca Odisseu I més D de l'Iòlia 2020 i és la història de l'Amèlia que, que comença aquesta història en un traster un traster de lloguer, eh, com molta gent tenim, no? o molta gent té, on um, s'han acumulat un munt de coses durant els últims anys, no? com fem tots, no? el traster. I què passa, Òscar, sí. allà? Eh, realment el que s'acumula són els sentiments d'aquesta protagonista, que és l'Amèlia. Sí. I ja no és les coses que ja treu, sinó els sentiments que retorna a trobar. Sí. No? És un camí de sentiments des de com, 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 poder arribar als seus objectius, on s'han quedat, on quedat aquests objectius, que moltes vegades molts objectius de vida que ens posem queden amb caixes tancades. Exacte. creus que no és el moment, o creus que potser ara no toca fer això, Jo uh -huh. i ho vas guardant tot, i potser això pot explotar algun dia. Sí. Aquest sentiment exploten i omplen un espai que no ha d'omplir uh -huh. o, o, que quan, quan explota no és el moment que exploti. Sí, no? exacte. I potser jo crec que l'obra tracta d'això, d'aquests sentiments amagats a partir d'aquesta interpretació d'aquestes dos actrius. Sí. Sí, sí, exacte. I que, i bueno, i sobretot aquestes coses, no?, que, que, que moltes vegades passen entre, entre amigues, no?, també. De, de, poder no dir les coses i després que surti, no? que esclati tot, no? Sí. Mm -hmm. I I aquestes... tracta molt d'aquestes amistats que tens per interès. Sí, sí, sí. Per l'interès t'aquí l'Andrés. Sí, sí. No, ni no, l'Andrés, que és el de la sala però no corre interès. Exacta. <laughs> perquè és molt simpàtic. Sí, sí. I té una paciència infinita. <laughs> que l'Andrés té paciència, eh. Mare meva, sí, sí, tant. Sí, perquè de tenir molta paciència, Això, anem a fer aquí un, un un, bueno, enviar una abraçada i petons a tota la gent que està a les guixetes, a les taquilles de de les sales de teatre i de cinema, ¿vale? perquè moltes vegades s'ha de tenir molta paciència amb el públic el públic es posa nerviós perquè no troba no sé què, ai que no trobo l'entrada ai que no sé què, ai però si me... jo pensava que me l'havien enviat ai no, si era d'un di... altre dia ai bé, allà, i es pensa que aquell dia li toca l'espectacle la... i... i potser és la setmana vinent s'ha de recordar que quan són menys cinc 5... uh -huh. El que a menys li interessa el de la taquilla és tindre que vendre entrades, perquè a menys 5 obre i ha de començar en punt. Sí. La persona que arriba en punt em sap molt de greu, però és que eh, tota aquesta gent que arriba, i a més va amb la, la potència de, és que em tocava la fila 1 i ens fa canviar tots perquè aquesta persona arriba i 5, Llavors, la gent ara te l'incompta l'horari del teatre. Si és a les 8 és a les 8, senyors. I si heu arribat tard i us posen a una filera més cap enrere, doncs heu d'acceptar-ho i no passar res sí, i amb, amb, anys... amb un somriure. Sí, però molts espectacles que tenim aquest any uh -huh. no s'apaguen les llums del, del, dels espectadors perquè actuen. La majoria d'espectacles, jo en porto quatre aquesta temporada uh -huh. i els quatre que he vist, els actors estan sentats a públic i parlen en públic. Sí. Estem parlant d'inútil, sí. estem parlant de la d'ahir, de la de... De la del Masfiol. Los, els Miserables, exacte. Els Miserables, i també estem parlant de la del Deu al Sec. Uh -huh. Llavors, una vegada, a pantan que la sala ningú va poder entrar. Jo vaig sentir un cop d'algú que el discutia que només he dos minuts més tard i no el van deixar entrar. T'has d'aguantar? No, no pots enfadar-te. Has d'acceptar-ho? No, no, una cosa molt important en el ser humà és l'acceptació i la gent ha d'acceptar els horaris i ha d'acceptar que hi ha normes i coses, i, de, i de, depèn de l'espectacle la majoria d'espectacles de necessiten una tranquil·litat, una serenitat per poder iniciar els actors i les actrius a treballar a sobre l'escenari i llavors s'ha de respectar tot això perquè per exemple Inútil és es un espectacle que alguna de les actrius està en un lloc molt muy molt a la vista de la gent. Potser, si tu l'has esperat més estona, aquest actriu no pot estar tan hàbil perquè està en una posició una mica difícil. Sí. Ah, llavors, clar, quan hi ha tal, tot es prepara perquè l'actriu en punt o, a, o quan porta un minut d'espectacle ja surt. mhm uh -huh. Exacte. Ho preparen tot dos minuts abans i pam. O quan estan els actors a sobre l'escenari, per exemple, i estan eh, esperant, perquè la gent, eh, la típica sala, de vegades, que, que veu que li queden molts espectadors per arribar, i la gent va entrant en degoteig, pa, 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 i això pot trencar molt la, la concentració dels actors i les actrius. Sí. Uh -huh. ¿vale? Que fan esperar uh, un minut abans per obrir sala. Sí, sí, perquè sí. Perquè quan s'obre la sala tothom ha d'entrar a la parada. Exacte, sí, sí, sí. I llavors, bueno, el que volem demanar no només és una miqueta de paciència eh, i d'acceptació. Que, vale, que la gent demana ara que potser els horaris dels teatres actualment, des, des de la pandèmia, s'han europeitzat molt i comencen bastant aviat. Abans començava més tard. Ho recordes, això, Òscar? Uh -huh. Que començava més tard? Sí. Però és que no és la culpa dels teatres, és que la veritat és que els horaris de Barcelona, com estem més gentrificats i més globalitzats, els horaris de Barcelona s'han europeïtzat. No només els dels teatres, sinó els de tot arreu. Els dels sopars, o sigui, els restaurants, els bars... El metro no tanca tan tard, tampoc de setmana tanca a les 12 i llavors s'ha d'entendre també que si els equips artístics quan acaba l'obra han de recollir o s'han de preparar no viuen, a, no viuen a Barcelona viuen a Terrassa, viuen a Vic o el que sigui, han de tornar a casa doncs han de tenir uns horaris normals i per això també els horaris dels teatres s'han avançat per tot això no? molt. Mm -hmm. molt, molt eh, però que moltes vegades jo crec que les 8 és molt aviat Sí. Jo s'hi posa a les 8 i mitja, molta gent podia anar a gaudir del teatre perquè molts, moltes feines acabes a les 8. Sí. Ara, i vols anar al teatre, has de demanar que deixin sortir mitja hora abans per poder arribar. Això sí, això també s'hi demanem, a veure si hi ha sales que fan esforços. Per exemple, la que acabem de parlar abans, el Tantarantana, doncs hi ha una sala, que és l'Àtic 22, que comença a les 8, però en canvi, als baixos, comença a les 8 i mitja. ¿vale? de mitja, sí. Si ens anem a la Versus Glòries, ara recordo que depèn de com, també tanc, en, comença més, més tard. Anem a veure, per exemple, moltes mercès, a la Mercè Comas, que tenim pendent d'anar a veure tu i jo. He, he, he. Ara, sí, sí, sí. A aquesta setmana hi ja anem. Doncs aquesta, a aquest espectacle, l'hora que és de començar, ara veure, ho direm a seguida, perquè no el trobo. A veure, a veure si ho trobo ara. Aquí no la comença a les 8, en aquest cas a les 8, però de vegades també la sala versus, Glòria, es depèn de com, eh, la que és a les 8, després també... De vegades comença més aviat, però quan comença més aviat normalment és perquè l'obra és molt llarga. El cas... A la Fènix també a les 8. Sí, a la Fènix també a les 8. Eh, ja... Acadèmia ha... Teatre també a les 8, 8, i mitja, eh? Exacte, a les 8, Teatre Acadèmia, justament, que també té un espectacle bastant interessant. I després ara, aquest any, Acadèmia Teatre, la majoria d'espectacles són musicals ah, uh -huh. s'han passat eh, aquest any tot el, el, quasi tota la programació és musical ja ho vam fer l'any passat amb espectacles som Vitorina, que per mi va ser el millor que vam fer l'any passat que ja era musical doncs ve un espectacle que segur que voldràs veure, com jo Bodes de Sangre a partir del 9 d'octubre doncs pues mira, aquest dia sí, sí i tant de un do bodas de sangre. Ara sí podem anar a l'aigua estrena, perquè jo tampoc em puc desdoblar, però farem tot el possible per anar Si, Si no, si no també va a tu, eh? perquè ja saps que jo també tinc moltes obligacions aquest any, també vespertines, <laughs> i de fet, de com no puc, envio a Eh? I sé que li farà molta il·lusió. Home, és en direcció de Marc Chornet, que no, de un do és un expert en... Ja ha fet algun lorca, va fer una llerma molt, molt bonica, i, i deu ser projecte ingenu, que ara ja no és projecte ingenu. Sí, encara és projecte ingenu. Eh? I vam fer una germa meravellosa, o sigui que el, aquest rodes de sangre pot estar molt, molt bé. Um, allà enmig hi ha ja la Neus Pàmies, que, amb aquesta veu tan magnífica que té, eh? i després gent que també m'encanta, com el Xavi Torra, Xavier Torra, Marina Alegre i Mireia Sala. O sigui, que déu nhi Déu-n'hi-do, eh? aquesta té molt bona pinta. I us recordo que si us agrada Awad, a la Biblioteca de Catalunya teniu un espectacle que ara que estem tan sensibilitzats amb el conflicte palestí-israelí, vale? doncs eh, la Perla 29, la companyia resident de, de la Biblioteca de Catalunya, ens porta tots ocells, eh? que és una un obra molt emotiva, Eh, que, de, de Wajimu Awad, justament, que sempre toca aquests temes no, també i que uh, la música... A mi em sona. Sí, digues? A mi em sona d'haver-la vist l'any passat, aquesta. Sí, aquesta ja és com una reestrena. És una reestrena, sí. vale? Que va ser allò l'estrena, crec. Uh I, i bueno, no, no crec, que eh, Òscar? No crec, no crec. Eh, em sembla que no. Eh, de direcció i espai de l'Oriol Brogi, la, la traducció de Cristina Genevat, que per mi és una de les millors traductores que hi han de teatre i amb Guillem Balart, Xavier Boada Joan Carreras, Marcia Cisteró com no també, Clara Segura eh, Marisa Jossa, Míriam Múquels i Xavier Ruano la veritat és que és molt bona, passa que jo dura 3 hores i 30 minuts al en l'entreacte 3 hores i mitja jo l'hagués fet més curta, Òscar sí, bueno l'hagués fet més curta, una miqueta més curta. ¿vale? Està molt bé tot, i... però la gent surt esgotada del teatre. Perquè si entres a les set i mitja i surts més tard de, de les onze, com va ser el cas, que van sortir una mica més tard de les onze, després com tornes a casa? Estàs esgotat. ¿vale? I sí, jo ho trobo una miqueta exagerat el metratge. metratge anem a dir, no? Però quan parlem de la durada no? de l'obra. I està pràcticament tot exhaurit, perquè estic veient. Pràcticament, no sé si tot, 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 pràcticament, està exaurit, exaurit, exaurit... Doncs pues, sembla que sí, que està tot exaurit. Mm -hmm, déu nhi sí, sí. sí, sí. I, i bueno, la, dintre de poquet, el dia 16, també aniré a veure a la Emma Vilarassau i la Marta Marco, que tornen, perquè això també és una, una reestrena, però és com un retorn després de molts anys, amb un matrimoni de Boston. Sí, un matrimoni de Boston que té una pintassa i que em fa molta il·lusió. Però, entremig, anirem a veure moltes obres i anem a mirar un moment, Òscar, què fan a Sala Fènix, no? A veure si, sí. si anem ben aviat cap allà. Doncs anem a Sala Fènix, a veure... A veure què fan. La terreta, tot un caos per estimar escrita i, i interpretada per Anna Cerveró i codirigida amb Genís Lama. Vale? Del, fins al 27 d'octubre, una més, més durada, comença avui i fins al 27 d'octubre, vale? i aquesta pues, anem tu i jo. Tot un cos no, he dit tot un cos, tot un caos per estimar la terreta. De la companyia Temple de Vesta. Vale? O sigui que, bueno, doncs molt maco, no? El... Ah, la, la companyia, a exemple, de Vesta, em sona d'haver vist Cossetes, eh? Uh -huh. I Sí, resta sí. És un nom preciós per a una companyia, de veritat, m'encanta. Sí, les... vam veure alguna cosa fa dos anys, tu i jo, a uh l'exemple -huh. de, de Vesta. Eh? Doncs és una peça d'autoficció influenciada pel teatre documental i a través de les experiències de diverses generacions d'una família del Cabanyal i altres testimonis d'arreu del territori, mostra el maltracte que ha rebut el patrimoni cultural valencià. Vale? O sigui que molt, molt, molt interessant, i a més que també em toca molt quan tem a València, no? de família i tal. I l'anem a veure, Òscar, aquesta no us la perdem, eh, la terreta? No, no. I després de la terreta, a veure... Bueno, també està... A veure, un moment... Sí. Uh, això és una una... Bueno, saps que sempre hi ha la sala d'art de, de Sala Félix? Tenen curadoria. Revive Social Art Producer. Obres d'en Bruno Morello. I estarà exposada fins al 2, 2 de desembre. Habitada, es diu. Vale? Es diu Habitada, l'exposició. Molt bé. Doncs, bueno, Òscar, com portes aquest inici de tardor? Bé, sí, no? bé, bé, amb molts espectacles nous. Sí. I de moment van sortint cosetes molt boniques, a veure, a veure què més ens ha parat aquest any. Sí, sí, exacte. El divendres anem a la Badaduc a veure aquesta obra d'Angela Palacios, La mujer más feliz del mundo. Bueno, d'Àngela Palacios, no? De Carlos B. I... Que, que he dit això, però és, és de... De Carlos B. I ara, que me'n recordi, que ho he dit abans, el cognom de la Natalie que com té un nom així una mica especial, anem a recordar-ho ara mateix, vale? crec que ja és la creadora, la creadora i la intèrpret eh, d'aquesta obra. Eh, I l'Àngela és la directora. Vale? Natalie Rafflich, vale? ella és australiana d'ascendència europea. Jo diria més aviat com eslava, no? Rafflich, o així. I, i bueno, doncs has explicat tota aquesta història, aquesta gran fotògrafa, que si busqueu la info d'aquesta fotògrafa veureu que ha fet unes coses meravelloses. Sí, eh? Doncs anem a la Bada Badoc i segurament que durant el cap de setmana, si tu també pots, ens anem a algun altre lloc. Claro. <laughs> Molt bé, bonic. Doncs que gaudeixis al vespre i que, i que te doni temps a fer les compres. Petonets. Molt bé. Petonets. Adéu, adéu. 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 doncs sí, ara menys jo m'aniré a comprar també, i doncs que, que gaudiu de nosaltres al sopar, perquè vosaltres escoltareu la gent que es escolta per Ràdio Estafrancs ens escoltarà més aviat quan estiguin sopant o després de sopar i la gent que s'escolti del podcast, doncs pues, quan vulgueu, com sempre i aneu a veure tots els espectacles que us recomanem Laura Clemente, la Clem Cultura Ona Cultural, el podcast mm. no, perdoneu el podcast no, que encara estem amb el nom nou i al racó de l'Òscar i la Laura. Fins ben aviat.